Ara veurem com podem editar les preguntes, com podem anar incorporant-les al document. La veritat és que la interfície és molt intuïtiva, no presenta cap problema. En farem alguna mostra perquè vegeu com es fan. Mireu, així en tenim una feta. Si tenim una pregunta feta, és molt senzill modificar-la perquè poseu el cursor per damunt i veieu que hi ha un llapis. És simplement fer clic en el llapis i podeu modificar el títol de la pregunta, podeu incorporar un text d'ajuda, doncs contesta sí o no, segons tal. I podeu fins i tot canviar el tipus de pregunta, si voleu posar-la d'una altra manera. Molt senzill. Incorporeu les opcions que han de triar i, molt important, l'apartat de pregunta necessària. Si fem clic en aquest apartat, en aquesta opció, el que farem és que la persona que està omplint l'enquesta no puga passar més avant ni enviar-la si no ha contestat la pregunta. Per tant, sempre que vulgueu que una pregunta quede contestada, marqueu aquesta opció. I quan ja hàgiu acabat d'editar, feu clic en fet i ja queda feta la pregunta. Fixeu-vos que l'asterisc indica que la pregunta és obligatòria i sense aquesta pregunta contestada no podreu enviar el formulari. Després és tan senzill com anar afegint elements. Afegim un element, una altra pregunta nova. En aquest cas la volem de text. Correu electrònic. I, com veieu, és un requadre mínim, que és una miqueta més llarg el que apareix així, però dona per escriure el que hem comentat. Noms, cognoms, números de telèfon, correus, etc. Pregunta necessària, fet. I així totes les preguntes que necessitem. Finalment el que en fem és completar la pàgina de confirmació amb un moltes gràcies o qualsevol missatge i ja està. I així, en aquest botó, el que podem fer és veure el tipus de formulari que hem creat. Aquesta seria la interfície del formulari que hauríem de contestar. Si no, hauríem de posar el correu electrònic i enviar. Quan envien, ens apareixeria el missatge que els hem deixat. Si ja en tenim un, tornem a mirar el formulari. Fixeu-vos que així, com us he dit en el primer vídeo, podem incorporar un enllaç per enviar una altra resposta i podem veure un enllaç de com queden les respostes que s'han fet fins ara i si venim així, contestem un altre correu electrònic, enviem i podem consultar les respostes anteriors. Veieu? I així ens trau un gràfic de quines han sigut les respostes fins ara. És important que vegeu que ens pot aparèixer un missatge si no hem fet la primera cosa que hem de fer sempre en cada formulari nou que creem, i és donar-li una destinació a les dades. Això ho hem deixat per al final del vídeo, perquè vegeu que ens avisa, correcte? Aleshores, sempre el formulari és això, que ens remet a un formulari que és este, que és el que penjarem en línia, que té esta adreça, que és la que hem d'incorporar a la pàgina web o on siga que vulguem fer la distribució del formulari, però les respostes que contesta la gent han de vindre a algun arxiu que puguem processar, i això és un full Excel, un full de càlcul. I fem clic en triar la destinació de les respostes i per defecte crea un full de càlcul nou amb el mateix nom, veieu el nom? Així, ha copiat el nom i ha posat respostes. Si li fem clic així, el que farem és, cada volta que es cree un nou formulari, automàticament se li afegirà un full de càlcul nou. És una manera d'automatitzar i no preocupar-nos de les dades. I així sempre tindrem el parell que, com veieu així, ara veureu, quan li fem clic a crear, veureu que ja s'ha actualitzat, doncs tenim el formulari 1-2013 amb les respostes. I com veieu, fem clic ahí i així tenim les dades que s'han incorporat al formulari amb la data, l'hora i les respostes. Aquest arxiu, que la iconeta també és diferent, i l'altre arxiu que tenim és el del formulari, que és este, que és el que estem editant. I no té més complicació el formulari, per tant, podem compartir este com si fos un full de càlcul normal de Google Drive,
amb 3 gestors que necessiten consultar qui ha fet una enquesta o qui no l'ha feta, o si és una inscripció per a un pagament en una activitat, etc. Es pot fer tot sense cap tipus de problema i de manera compartida i col·laborativa.